La idea és impactar molt en la idea de que la ciutadania ha de ser un actor responsable de l'autoprotecció i al mateix temps s'ha de conscienciar que és responsable, i ho diu la campanya, no? 9 de cada 10 incendis estan causats per persones. És una campanya que se centra en una triple acció: evitar, protegir i avisar. I per tant el que volem reduir amb aquesta campanya és la probabilitat d'incendis amb la magnitud dels danys que poden provocar els incendis hores d'ara. És l'objectiu central de la campanya. Per una banda, reforçar la prevenció i la cultura de l'autoprotecció, que és el gran risc que tenim de cara al futur, de no afiançar-la i fer-la més sòlida i robusta. Perquè per molts mitjans que tinguem, personals i tècnics, si no tenim una ciutadania responsable i conscienciada, no minimitzarem el risc. Tenim canvi climàtic, arbres morts, combustible acumulat, la pluja ens ha donat un respir i per tant un moment de millora, però això no ha acabat ni molt menys. Continuem tenint una situació complexa i per tant les altes temperatures ho poden complicar encara més. Per tant, prudència, conscienciació, vigilar les activitats que fem al bosc i sobretot allò que dèiem de que els incendis s'apaguen a l'hivern, augmentem els recursos i l'atenció amb la gestió forestal durant tot l'any.